65. Com el Senyor sortí del ventre virginal de la seva mare i fou adorat i volcat per ella. Venint la nit del diumenge, que el fill de Déu s'havia de presentar al món, la senyora s'engenollà, elevant el seu pensament a l'altesa divina, contemplant els misteris meravellosos de la redempció humana. I foren comunicats a la seva ànima secrets inenarrables, i encensà en sobirà amor del seu fill, desitjant-lo veure amb els ulls corporals. Li parlava en espírit amb sobirana del sol.